Segurament... Després de les obres de reforma de les cobertes de l'església de la Doma, a la Garriga, es va començar a fer un estudi arquitectònic de les façanes i les fortificacions del conjunt monumental. Aquest dimarts s'han donat a conèixer els resultats, que indiquen que les defenses es van construir en dues etapes. La primera, al segle XIII, i la segona, als segles XIV o XV. No es tracta d'un sol moment de fortificació, sinó que s'han documentat dos moments. Un en el qual hi hauria un coronament amb espilleres, cada 60 centímetres, 70, hi hauria una espillera, que correspondria cap al segle XIII aproximadament, i després una refortificació dels segles XIV a XV, més probablement cap al XV que al XIV, però aquest tipus de merlets es fan en aquests dos segles, que serien la construcció dels merlets que ara veiem. Serien aquests dos moments de fortificació que fins ara no es coneixia. Una de les principals troballes es troba al darrere de la porta actual, que és on hi havia la porta original de l'església. Aquí s'han localitzat evidències d'un matacà, un sistema defensiu que permetia disparar protegit de forma vertical als atacants de la porta principal. L'església va anar patint reformes fins a la dècada dels anys 50 del segle XX, quan Josep Maurí va reformar alguns punts del conjunt, va enderrocar alguna part i fins i tot va afegir nous merlets. L'estudi servirà per conèixer millor l'evolució de la Doma. Això ens ajudarà a poder planificar tota la reforma que estem duent a terme i que ja vàrem començar l'any passat amb la teulada, i per tant cal anar avançant segons el pla director que també estem acabant, i per tant això jo penso que ens ajudarà més a poder fer les diferents actuacions tenint en compte l'estudi aquest de tots els elements. És el primer cop que es fa un estudi arqueològic d'aquest estil al conjunt arquitectònic de la Doma.